En aquesta equació el que veurem és com podem fer momentàniament una de les figures transparents per veure el que hi hagi al darrere, el que hi hagi dins o alguna cosa d'aquestes. Llavors, bàsicament consisteix en seleccionar la figura i una vegada seleccionada la figura, si ocultes la selecció, doncs s'amague per veure què és el que hi ha a sota. Sí? Aviam. No, si només n'hi ha una. Ara, no sé per què no s'amagava bé, Sí, bàsicament és això, Veieu que aquí a sota hi havia això, si jo apreto aquí una altra vegada, em torna a sortir, Si torno a clicar fora, s'amague i s'amague, perquè n'hi ha dues, de formes, llavors per això ens ho fa això, sí? Que s'han d'amagar les dues. I si torno a mostrar, fixeu-vos, com n'hi ha dues, una, de fet n'hi ha tres, no sé per què, però bueno. Bàsicament, la bombeta aquesta fa que s'amagui o que es mostri. Si apreto la bombeta s'amaga, si apreto aquesta bombeta es veu. I ja està.